Aquí som, amb un sol poble, amb un sol cor bategant per aquells amants de la llibertat que avui n'estan privats. Aquells homes i dones, honorables homes i dones, que estan en presons espanyoles. Per ells aquest crit nostre. Us presento Josep Lluís Carat Rovira, que llegirà el manifest, que és un manifest genèric. Avui es llegeix aquest manifest a tot Catalunya. Per a vosaltres, Josep Lluís Carat Rovira. En defensa de les institucions catalanes i la cohesió social. Les mesures aprovades pel Senat espanyol en aplicació de l'article 155 representen la destitució immediata del govern de la Generalitat, escollit democràticament, i la intervenció de facto de les institucions catalanes. Declarem el nostre ferm compromís amb les institucions escollides democràticament. Reafirmem que els conflictes polítics s'han de resoldre políticament per la via de la negociació i el diàleg. Denunciem que la intervenció de les institucions catalanes d'autogovern no només té conseqüències polítiques, sinó que afecta greument la vida de les persones. És un atac directe a la democràcia. Algunes mesures ja es van avançar amb la intervenció econòmica de la Generalitat el 15 de setembre, que, entre d'altres, ha deixat en suspensió les subvencions aprovades per les entitats. Aquestes són molt importants per garantir el teixit associatiu del país, apaivagar els efectes de les desigualtats socials i pot provocar la pèrdua de llocs de treball. Continuem i continuarem defensant l'autogovern de Catalunya, així com les institucions catalanes i les persones escollides democràticament per exercir la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania a Catalunya, sota els principis de l'acció no violenta, la defensa dels drets humans i la preservació de la cohesió social. Demanem el retorn a la normalitat democràtica. Rebutgem la judicialització de la política. Entenem que les querelles per rebel·lió, sedició i altres contra el govern i la mesa del Parlament no són el camí per resoldre cap problema. Condemnem els atacs violents feixistes als carrers de Catalunya. Exigim, finalment, la llibertat del vicepresident del govern de Catalunya, Oriol Junqueras, i dels membres del govern, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Dolors Bassa, Meritxell Borràs, Joaquim Forn, Carles Mundó, i dels presidents d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que es retirin tots els càrrecs i que es posi punt i final immediat.